Microcosmos. Què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos, este espai per a la música dels nostres temps. Com sempre, a la UPV Ràdio, la 102.5 de la FM. Si ens escolteu des de València Capital i agarreu la sintonia, també ens podeu escoltar a radio.upv.es, als nostres canals de iVoox, Spotify, YouTube, on teniu tots els programes complets, els podeu escoltar, gaudir en la intimitat, en companyia, amb família, amb els xiquets, bueno, en tot el món, no? Bàsicament. També ens podeu seguir a les xarxes socials, com sabeu, a Facebook, a Instagram, a Twitter, @microcosmos047, que algun dia contarem per què això del 047, però ai del dia que ho contem i desvelem aquest misteri. No serà avui, perquè no toca. Álvaro, benvingut al programa, què tal? Molt bé, amb moltes ganes de començar, Mario. Moltes ganes de començar un any nou, que és el 2023, i no és baladí per al programa d'avui, no, Borja? Què tal? Benvingut. Efectivament, primer de l'any, així estem. Primer de l'any 2023, i este programa és un tant especial perquè al iniciar este nou any, resulta que el 28 de maig d'enguany es compliran 100 anys del naixement d'algú molt important, no, Álvaro? De qui? De György Ligeti. Ligeti, eixe compositor tan fantàstic del que ja van fer un programa a la segona temporada, el 6è, concretament, que se deia Ligeti in Love. Fantàstic títol i fantàstic programa, i que vos convidem a escoltar de nou si ja ho heu fet o per primera vegada si encara no l'heu visitat. Segur que és una molt bona oportunitat per a conèixer a un dels compositors més importants i influents del segle XX. Per on podríem començar, Borja? Doncs primer introduïm breument el personatge, que ja de per si necessita poca presentació, però ho farem amb un poc de música de fons. Bé, Álvaro, què és el que estem escoltant ara mateix? Estem escoltant Ramificacions, composta per Ligeti l'any 1968 i estrenada al següent, en el 69. Una obra que és interessant per diversos motius, veritat, Borja? Així és. Per un costat, Ligeti va fer dos versions d'esta obra. Una per a orquestra de corda i altra per a 12 solistes de corda. Ja veig, hi ha dues versions. Primera qüestió interessant, no? Que el fet de que hi ha dues versions de l'obra, no? Una escrita per a un conjunt de corda, doncs ja nutrit, i altra només per a 12 solistes. Però a més té una particularitat afegida a aquesta obra relacionada amb la seva afinació, veritat? Correcte. En esta obra els músics estan dividits en dos grups, com acabes de dir, i així està la gràcia. Els instruments que toquen els músics del grup 1 estan afinats un quart de to per damunt dels del grup 2. O sigui, per a que s'entenem, el que fa Ligeti és partir als músics i a la meitat els diu
les vostres cordes, pugeu-les un poquet l'afinació, no, Álvaro? Sí, bé, tenint en compte que aquest poquet ha de ser el mateix poquet per a tots, Clar. ara no tenim cap problema al respecte, perquè contem amb afinadors que ens ajuden a afinar tots a la mateixa altura. Claro, no suposa un problema, no? De tots agarren l'afinador i l'afinador està exacte. Cal dir que no és una pràctica habitual a les orquestres i, de fet, els instruments de corda no estan preparats per a que l'afinació de les seues cordes vagi canviant, ja que estan construïts per a suportar una tensió determinada. En este cas, la diferència és mínima, però apreciable, no, Álvaro? Totalment apreciable. O sea, s'aprecia, no? De fet, no n'hi ha res més apreciable que dos violins tocant la mateixa nota, però a diferència d'un quart de to. Que ha passat en altres orquestes que no estaven tocant ramificacions, no? I de sobte dius, mira, sembla que així n'hi ha gent que està fent altres afinacions que no són les Què està que toquen. passant? Sí, sí. També és veritat que hem de dir que Ligeti no inventa així el canvi d'afinació en els instruments de corda, no? Compositors com Saint-Saëns o el famós Gustav Mahler ja escriuen... Bueno, Saint-Saëns també és famós, que pareix que solia ser Mahler. Ja escriuen obres on el violí solista, el concertino, ha de tocar amb un violí diferent a l'habitual, afinat de manera diferent, no? El que es coneix com a l'efecte de l'escordatura. Bé, tampoc serà este programa una classe pràctica de violins. Exacte, no anem a anar per ahí. En quin context escriu Ligeti esta obra, la de ramificacions, Álvaro? Doncs l'escriu en 1968, com ja hem comentat abans, quan estava assentat a Viena. Però abans d'arribar a Viena van passar moltes coses. Bé, a l'inici del programa escoltàvem ramificacions i ara estem escoltant altra obra destacada de Ligeti. Amb dues obres les interpreta enguany l'Orquestra de València en la seva temporada i per això les escoltem al programa d'avui. No sé si, Borja, quina escoltem a continuació? Sí, efectivament. Escoltem el concert romanesc escrit per Ligeti en 1951 i estrenada 20 anys més tard, el 1971, evidentment. O sigui, 20 anys de diferència entre quan la va escriure i quan se va poder estrenar. Com arribem a aquestes obres, Álvaro? Primer hem d'entendre que Ligeti, primer que tot, naix a una població de Transilvània, que actualment és Romania. A veure, Transilvània ha sigut una regió, no, que històricament ha anat fluctuant del control de l'imperi hongarès i després de la Primera Guerra Mundial ja passa a formar part de Romania. Però tot i això, la llengua materna de Ligeti és l'hongarès i ell és considerat un compositor hongarès, al igual que Bela Bartók, no? Que tenim un cas paregut. Així és, allí naix Ligeti, en 1923, i entre d'altres coses ell és jueu, i és reclutat per a planificar treballs de logística per als nazis en gener del 1944. Fantàstic, no? Sí. El que tocava en l'època. Prèviament, Ligeti comença a estudiar cursos de matemàtiques i física. Que hem de dir que no es tractava d'una universitat, ja que els jueus no podien anar a la universitat. Eren uns cursos sols per a jueus, no? Correcte, Álvaro? Així és, però al 1941 va descobrir la música de Bartók i va abandonar els estudis matemàtics per estudiar música. Clar. Bé, més avant és quan li criden a files, que ja hem comentat, i al 45 ocorre una qüestió interessant, no, Álvaro? Doncs ocorre que comença a estudiar amb Kodály a l'Acadèmia de Música de Budapest.
Kodaly, personatge important, no? Amb ell segur que aprendria a posar en valor el folklore i la tradició musical popular hongaresa. Sí, hem de recordar que Kodaly va ser el gran company de Bartók en la seva tasca de recuperació, recopilació i documentació dels cants i les melodies populars del seu folklore. Sí, seguim parlant d'esta vida tan interessant que va tindre Ligeti, però anem a escoltar, primerament, el segon moviment d'este meravellós concert romanesc. Bé, escoltàvem este segon moviment del concert romanès. Abans hem escoltat el primer moviment. Com arribem al concert romanès de Ligeti, Borja? Bé, hem d'entendre el context. El 1948, Hongria estava pràcticament aïllada d'Occident. Un dels efectes va ser el rebuig a la música de nova creació. Per tant, l'accés a esta nova música per part de Ligeti era prou limitat. Clar. I justament en este període és quan escriu la seva obra Música Ricercata. Fantàstica obra que recomanem també la seva escolta. I per tant podem dir que les seues influències en aquest temps van ser prou limitades. I veuria molt del folklore, no? Al ser alumne de Kodaly, també escoltar la música de Bartók, no? Que té aquest element folclòric, evidentment una reinterpretació del folklore, no? No estem parlant de música popular, era música acadèmica, culta, però amb aquest folklore incorporat, no? Clar, així és. De fet, Ligeti va dir el següent. Al 1949, quan tenia 26 anys, vaig aprendre a transcriure cançons populars de cilindres de cera a l'Institut de Folklore de Bucarest. Moltes d'aquestes melodies es van quedar gravades en la meva memòria i em van portar al 1951 a la composició del meu concert romanès. No obstant això, no tot és genuïnament romanès, ja que també vaig inventar elements en l'esperit de les bandes del poble. Ai, mare de Déu, ha dit. Sabeu perfectament que jo sóc un gran defensor de les bandes del poble. I hauria que veure quines bandes, en els pobles allí, en Hongria, quines bandes serien i de quina qualitat. Tocarien igual també el cant del valencià, no ho sabem. Però el que està clar és que, evidentment, el folklore va ser una gran influència en aquesta etapa, però ja trobem en este concert romanès els elements creatius tan interessants de Ligeti. Recordem que este concert té 4 moviments, està escrit, és un concert per a orquestra, no hi ha cap solista, i estàvem escoltant el segon, no, Borja? Sí, els dos primers moviments de l'obra són una reutilització d'una peça anterior anomenada Balada si joc, balada i dansa per a dos violins. Sí, el que és reciclar, no? Reutilitzar i reduir. Agenda 2030. Ni el primer ni l'últim. No, clar. I després dels dos primers moviments ve este fantàstic tercer moviment del concert romanès de Ligeti.
Bé, el 1956, a Hongria, esclata la revolució contra el control soviètic del país. Després de màxima tensió i enfrontaments armats, el govern soviètic de Nikita Khrushchev aconsegueix aplacar les revoltes i, de fet, afiança el control de la Unió Soviètica sobre l'est d'Europa. Ligeti abandona el país a l'esclat d'esta revolta i s'estableix breument a Viena per a després acabar en Alemanya, no, Álvaro? Així és, durant la seva estància a Colònia coneix a Stockhausen, que l'introdueix en la música electrònica. Ligeti té una producció electrònica escassa, però el punt més important és la influència d'aquestes noves tècniques, ja que l'electrònica seria un punt de partida per crear la micropolifonia instrumental. El 1957 va als cursos d'estiu de Darmstadt, on coneixeria compositors com Pierre Boulez i Luigi Nono. Els grans que hem parlat en este programa d'ells, Efectivament. Finalment, Ligeti acaba establint-se a Viena, on es convertirà en una de les figures més destacades de l'avantguarda musical de la segona meitat del XX. I una pregunta fonamental que es faran els oients és per què el seu concert romanès va estar 20 anys esperant a ser estrenat, Álvaro? Bé, el concert va estar censurat en el seu dia, ja que no s'utilitzava la música del folklore tal i com dictaven les normes. Ja estem en lo de sempre, no? Efectivament. De fet, escoltem les paraules de Ligeti que deien: més tard vaig poder escoltar la peça en un assaig orquestral a Budapest. Has vist com he dit Budapest? Sí, no, jo estic al·lucinant perquè així n'hi ha un nivell molt alt, molt alt. Una presentació pública estava prohibida. La peculiar forma en què les bandes del poble harmonitzaven la seva música, sovint plena de dissonàncies i contra el corrent, es va considerar incorrecta. Al quart moviment del meu concert romanès hi ha un passatge on s'escolta un fa sostingut en el context de fa major. Ostres, això és un sacrilegi, no? Per a les autoritats del moment que havien de controlar i dir sí o si no. Exactament. Ja hi les sirenes en marxa. Va ser ixe fa sostingut que van dir ui, fora. Aquesta va ser raó suficient perquè els responsables de les arts prohibiren tota la peça. Mare meva, o sigui que hi hauria una espera prou llarga per a escoltar aquest concert que tu escrius en l'any 51 i fins al 71 no el pots estrenar. Almenys es va interpretar i s'interpreta, Sí. perquè hi ha moltes peces que es queden ahí en el caixó. Però hauria de ser molt curiós, pense jo, escoltar el concert romanès en l'any 71, que Ligeti havia escrit 20 anys abans, i en aquests últims 20 anys ell havia conegut a Stockhausen, havia conegut la música electrònica, havia anat als cursos de Darmstadt, no? És així la pronuncia? Darmstadt. Vull dir que quan escoltara jo diria, mare de Déu, això ho feia jo fa 20 anys. Clar, com canvia? Ja En era 20 altra anys... ¿Cuánto hemos cambiado? Cuánto hemos cambiado, efectivament. Doncs anem a acabar d'escoltar este concert romanès amb el seu quart i últim moviment.
Bé, quina versió estem escoltant, Borja? Vaig a dir-ho bé, perquè estic creant un precedent. No, claro, efectivament. Bueno, a veure com ho dius, va. La Berlina Filarmònica. Molt bé, efectivament, l'Orquestra Filarmònica de Berlín, no? Jo traduís per als mortals. Exactament. I qui dirigís? Jonathan Nott. Ok, i de quan és este àlbum? Este àlbum és de 2002. Molt bé, o sigui que, per cert, no ho hem comentat. La versió de la primera obra que hem ficat, Ramificacions, la primera peça del programa, era a càrrec de l'Ensemble Intercontemporain, dirigit per Pierre Boulez, i és de l'any 1988. Com hem comentat, Ligeti és un compositor que veu de moltes influències, no, Álvaro? Sí, a aquesta primera etapa, com el concert romanès, té influències de Bartók, Kodály, i ja en l'altra etapa de Ligeti, per exemple, on s'introdueix la música electrònica, s'introdueix de la mà de Stockhausen, però també de compositors com Ockeghem, per exemple, li influencia el mateix compositor per escriure el seu Rèquiem. El Rèquiem del que vam parlar i escoltar al programa 2 de la segona temporada, sobre Rèquiems al segle XX, que vos recomanem la seva escolta, la seva revisitació. És un programa fantàstic, molt espiritual, per a aquelles persones que siguen o no siguen creients. La veritat és que els agradarà molt. I per anar tancant el programa, enguany, en este any Ligeti 2023, que es compleixen 100 anys del naixement d'este genial compositor, moltes orquestres i auditoris han fet un espai destacat a la seva música. No és així, Borja? Efectivament, com ja hem comentat, l'Orquestra de València interpreta esta temporada 2 concerts al gener, les 2 obres que hem escoltat d'este programa, Ramificacions i el concert romanès. També destaquen alguns concerts que farà l'Orquestra Nacional d'Espanya en febrer i en juny, en què interpreten Lontano i les Ramificacions. Sí, de nou l'obra de Ramificacions. A més, en abril, l'Orquestra Nacional d'Espanya li dedica un concert en exclusiva on interpretaran l'Andante i Allegretto per a quartet de corda, les 6 bagateles per a quintet de vent, que són una meravella i que recomanem també la seva escolta, qui no les conega, el concert de cambra per a 3 instrumentistes i el concert d'Hamburg per a trompa i orquestra de cambra. Un gran repertori, no? Sí, la veritat que aquest concert, dona ganes d'anar i escoltar-lo. Doncs així acabem el programa, el primer del 2023, saludant a l'any Ligeti amb il·lusió i amb l'esperança de que siga este any l'oportunitat per a que més i més persones tinguin el gust i el plaer de gaudir, si no descobrir per primera vegada, el geni hongarès. Agraïm la vostra escolta, que estigueu ahí, que ens doneu feedback, que ens escriviu a Facebook, a Instagram, a Twitter, @microcosmos047. Gràcies a Sari Zorio per estar a la producció, per aguantar-nos. Álvaro, moltes gràcies per seguir així. Gràcies a tu. Borja, gràcies per estar així al programa. Ens veiem el següent. Moltes gràcies, clar que sí. I a vosaltres, els que ens escolteu, els que ens doneu la vida, els que sou el motor de la il·lusió i del projecte Microcosmos, gràcies per seguir ahí, per escoltar els nostres programes i per donar-nos tot el suport. Moltes gràcies, adeu i bon any, Ligeti.